la palabra al señor Sánchez Llibre. El meu nom és Josep Sánchez Llibre i vaig néixer a Vilassar de Mar el 26 de maig de l'any 1949. En primer lugar, antes de fijar la posición... Soc el portaveu adjunt del grup de Convergència i Unió, conjuntament amb el meu company Pere Macias, i després tinc la responsabilitat de ser el portaveu de la Comissió d'Economia i de la Comissió d'Indústria. Vaig fer la carrera de Ciències Empresarials a ESADE. Estic casat i tinc 2 fills i 3 nets. Soc un futbolero, d'aquests que els agrada veure tot tipus de partits de futbol i quan puc doncs faig una miqueta d'esport amb bicicleta estàtica, doncs estic una mica cascat d'un genoll. Compaginar la vida a Madrid amb la família i a més, doncs si et trobes en que els caps de setmana has de treballar o has de plantejar o has de fer sortides perquè el partit t'ho demana, doncs és una vida complicada. Doncs aquí el que nosaltres intentem és defensar els interessos de Catalunya a Madrid. Com que aquí et relaciones i fas bastanta vida social a Madrid, la gent quan et coneix i et coneix una miqueta i veus que és una persona normal, dice, no parece que seas catalán, que és el pitjor que et poden dir. Tiene la palabra el diputado señor Sánchez Llibre. Muchas gracias, señora presidenta. Señor ministro, ¿qué medidas piensa adoptar el gobierno? A vegades no és el que sembla a través dels mitjans de comunicació, sinó que és tot el contrari. Jo diria que m'atreviria a dir que hi ha bastant bon rotllo entre tots els polítics, indistintament del color que defensem o de la formació que pertanyem. Ocúpense de sus temas, de sus planteamientos y dejen a Convergencia y Unió en paz. La jornada és molt intensa i el treball dels diputats de grups com el de Convergència i Unió portem moltes responsabilitats, estem a moltes comissions i treballem intensament, la qual també no deixa de ser un plaer de poder viure tan intensament amb una professió que normalment ens apassiona a tots. M'he anat adaptant mica en mica a les noves tecnologies, tinc una sèrie d'interactivitat que abans no tenia, tinc un blog, em puc connectar amb els lectors que tenen la possibilitat de poder-me llegir. Doncs porto des de l'any 93, o sigui que em porto unes quantes. Prefereixo no recordar-me'n, perquè sempre dic que és l'última i mai ho compleixo. El Padrino. Imagine de John Lennon. M'agrada anar molt per la plaça Mayor. A la Polinèsia. Al Maresme, Vilassar de Mar. En Duran i Lleida. Un dels llocs que m'apassiona és el Saló dels Rellotges, al costat de l'hemicicle. Vale, vista.